manifestació ha de ser potent, ha de ser esclatant, ha de ser maleget, ha de ser la part conservadora que té lligat, destruir-la i crear una renovació totalment nova, iniciàtica. La progressió de l'art vol dir anar més endavant, no pots certificar, no pots quedar-te amb una cosa, per perfecta i productiva que hagi sigut, però l'art és vida, i la vida té els seus moments d'expansió, els seus moments d'artració i els seus moments de mort. Passa. I com? L'art continuarà sempre, perquè mentre hi hagi sensibilitat continuarà. És la part inconceptualitzable de l'existència.